Donem la benvinguda ja als nostres convidats. Anabel Brunet, bona tarda. Bona tarda. Elegida municipal a Perpinyà i també consellera regional pel Nouveau Centre. Sí. I Màrius Serra, escriptor, jugaire de la llengua. Bona tarda. Bona tarda. És difícil de definir, d'aquí una petita mitja horeta a les 6:30 sereu a la Casa de la Generalitat aquí a Perpinyà, per permetre al públic de passar una hora. Doncs nosaltres tindrem una mica menys d'una hora, però està molt bé igualment. Com l'heu pensat aquesta hora? Doncs fonamentalment una hora d'interacció amb la gent que assisteixi des d'una perspectiva d'aprendre la llengua, el català, com a font de plaer. Massa sovint estem acostumats a associar a les llengües en general i al català en particular el conflicte sociolingüístic o el conflicte ortogràfic, no? Escriuré bé, ho faré bé, m'equivocaré. Aquests joves que escriuen d'aquesta manera. Que malament i tot plegat. És evident que per dominar qualsevol llengua cal, diguem, excel·lir-hi i l'ortografia i la correcció són bàsiques. Ara bé, les llengües, i el català no n'és una excepció, també són una enorme font de plaer i bé, jo ja fa molts anys que tinc aquesta percepció com a escriptor i intento transmetre-la, no? Penso que és més important transmetre una actitud que no determinats coneixements específics, i això és el que intentaré fer, és a dir, jugar, llegir, tal vegada escriure. Sou escriptor de diferents estils. Quin és el que us omple més? Jo vaig començar publicant narrativa. Jo em considero un narrador, bàsicament. He publicat novel·la i conte. El que passa és que, diguem, el joc verbal, ja sigui fent mots encreuats o jugant, diguem, amb els enigmes, fins i tot radiofònicament, o, diguem, amb tota la seva modalitat, per mi són una via molt natural de relacionar-me amb la meva matèria primera, que és el llenguatge, no? Jo crec que la millor manera de conèixer una cosa és jugar-hi. I aleshores, de fet, per mi formen part de la mateixa extensió. Sí que és veritat que com a narrador, és a dir, quan escric tinc dues línies una mica diferenciades, un determinat tipus de novel·la més d'invenció que tendeix cap al fantàstic i, diguem, de ficció clarament, i un altre tipus d'obres més cosides a la realitat, de l'espai autobiogràfic i tot, però en totes dues la llengua, el català, n'és un protagonista essencial. La matèria primera. Exactament, exactament. Anabel, t'interessa això de jugar per justament, pedagògicament, finalment, per aprendre millor la llengua? Sí, és molt interessant i penso que pels joves seria encara més interessant, però no m'aproparé a jugar amb això perquè no tinc el nivell, això està clar. No és veritat. Però estic convençut que trobaríem... No, però hi ha gent que s'intimida i la qüestió realment del nivell depèn estrictament de l'aproximació que hi vas fent. És a dir, hi ha gent de tots els nivells lingüístics que pot jugar cadascú, diguem, en el seu entorn, però hi ha jocs per a tots els nivells. És prou interessant, vindré. No et vull arrencar d'aquesta tertúlia ara, A partir de les 7. Això sí. En tot cas, jugar amb la llengua és interessant, jugar-hi bé també i amb els dialectes, perquè aquí som a Catalunya Nord, tenim mots propis, que això és una riquesa d'una llengua, ho intentes també esbrinar cap al País Valencià, cap a Mallorca. Absolutament. De fet, jo quan vaig començar, diguem, a interessar-me per codificar tots aquests jocs, que vaig crear un país, diguem, que em vaig dir Verbàlia, i els seus habitants ens anomenem verbívors, que som animals que ens nodrim de verbs, igual com hi ha els herbívors que mengen herba, que està molt bé, els vegetals són molt bons, i els carnívors, que també és bona la carn, doncs nosaltres ens diem verbívors, no? Hi ha una gran comunitat a internet. Sí, molt elevada, i aleshores una de les primeres coses que ens vam adonar era que justament dins d'una mateixa llengua hi ha moltes variants, hi ha molta riquesa, hi ha moltes realitats, i els equívocs que generen són d'un gran plaer. Jo encara recordo la cara que va posar el meu pare que treballava en una sabateria, quan li va venir una senyora de València, del País Valencià, i va demanar-li que abans d'emprovar-se les sabates que s'anava a posar, li va dir concretament: «¿Le importa si me lleve les calces?»
I aquella senyora volia dir que es volia treure el que a Barcelona anomenem mitges, però mon pare va entendre que es volia treure una peça molt més íntima, de manera que es va quedar com blanc, no? Esclar, aquesta mena d'equívocs, que també es donen entre llengües amb llengües estrangeres, dins de la mateixa llengua, el que fan és adonar-nos-en que en la diversitat hi ha la riquesa. I jo penso, de fet ho practico a TV3 des de fa 2 temporades, cada dilluns fem una secció en un indret diferent del Principat, en aquest cas, destacant amb la gent del poble i amb una pissarra i a peu de carrer les paraules específiques de cada lloc. Aquest dilluns era Tremp, relativament a prop, diguem, al Pallars, no? I parlen molt diferent de les Terres de l'Ebre i naturalment si poguéssim per qüestions institucionals transcendir les fronteres de la comunitat autònoma i poder anar per tant a sentir a ses illes, al País Valencià, venir aquí a Catalunya Nord, la riquesa ja seria completa. Perquè tenim molt de costum de sentir gent d'aquí, Anabel, dient jo no parlo el bon català. Sí, home, i tant, i tant. I això s'ha de canviar. I jo tampoc, però per una altra raó, però sí que s'ha de canviar. S'ha de canviar sobretot perquè, sí, perquè sovint la gent no l'ha après a l'escola, això tampoc. He agafat, no sé com, un accent més o menys barceloní. No sé com. Perquè hi vaig passar massa temps, clarament. És perniciosa, la de Barcelona és perniciosa, t'ho dic jo que hi he nascut. No, tens raó. Però clar que no, és la veritat, un català rossionès ben parlat és un plaer, és un plaer. És molt bonic. Sí. Jo crec que és una qüestió d'autoestima. En molts indrets el que jo detecto, per exemple, i per allunyar-me de la realitat vostra que no conec, però en un indret com Berga, que és una ciutat prou important del Berguedà, doncs jo vaig anar allà i vaig dir, perquè aquí al Berguedà de les patates se'n diuen trumfes, que crec que és com se'n diu aquí també. I aleshores una senyora molt ben posada que tenia allà al costat de la pissarra va dir, no! Jo vaig dir, com que no? Però d'això... No, jo vaig dir, això és a Pagès. I vaig dir, escolti, però a Pagès... Sí, i era un poble a 2 quilòmetres, no? I em va dir, però és que això és la capital. I aleshores jo la vaig quedar a mirar i li vaig dir, miri, senyora, a vostè li convé una injecció d'autoestima, perquè justament que el fet que se'n digui trumfa vol dir que és més genuí d'aquí i no exclou la universalitat. És a dir, l'única manera de ser global és ser eminentment local, perquè has de tenir els peus falcats a algun lloc, no? I les llengües, justament, evidentment existeix l'estàndard i evidentment hi ha un mainstream, diguem, no? I mireu que us ho digui en anglès, però justament hi ha una banda ampla en totes les llengües, però el que li dona color és la particularitat, sempre. Però com hem de ser, és a dir, perquè coneixem molta gent que està aprenent el català, hem de ser àrbitres, és a dir, cada vegada que hi ha un error, fer-li remarcar, corregir-lo, o de tant en tant deixar-ne passar i que vagi aprenent al seu ritme? Jo no sóc gaire partidari de la correcció policial. Sí que és bo, jo més aviat sóc partidari de fer-ne una festa. Si hem de fer festa, jo vinc. Exacte, jo sóc més partidari del Carnaval que no de la Quaresma, no? I aleshores, clar, és veritat que tots tendim a ser hipercorrectors quan hi ha algú que comet errors, i és bo que tingui aquesta informació, però violenta molt la correcció, no? En aquest sentit, jo sóc molt partidari del joc, perquè tant els mots encreuats com el món de Verbàlia hem acabat fent una capsa de jocs de Verbàlia, que s'hi juga amb síl·labes i amb lletres i tot plegat. Doncs bé, per competir dins d'un joc i guanyar o perdre tot plegat, sí que hi ha com una motivació extra, que no pas la del mestre amb el boli vermell a la mà, que està molt bé a l'escola i els exàmens han de ser així, però a la vida això provoca molt de desgast i allunya el parlant de la sensació que la llengua és una font de plaer. Al contrari, l'acosta al conflicte, no? És de mal fer i depèn molt de, en fi, una manera de fer les coses, però jo no seria gaire partidari de la correcció policial, sinó de la seducció. Soc un fervent partidari de la seducció, i la seducció lingüística és allò que ens estira quan t'interessa molt, diguem, una cosa, carai, hi poses
tots els teus sentits per acostar-t'hi, no? No sé, jo, per exemple, fa relativament poc vaig viure una situació en una ràdio, amb el corrector de la ràdio, que li va vindre un redactor absolutament nerviós i molt apressat, i li deia, es pot dir en català vertader? Es pot dir vertader? I el corrector li va dir, home, més aviat hauríem de dir veritable, però vertader també és correcte, perquè en matemàtiques les coses són vertaderes o falses, en fi, li va fer tota una exquisició, i al cap de 3 minuts, sempre a les notícies, aquest matí ha estat localitzat un cadàver al vertader de Castelldefels. En realitat, aquell redactor volia dir un abocador, un lloc on llancem les deixalles, no? Que en castellà, que era la seva llengua referencial, és un vertedero, i li treia la O, no? Esclar, d'això em pots fer sang o em pots fer una festa. Si em van fer una festa, perquè em van fer una festa i ho vam passar per antena diverses vegades, aquell xaval no oblidarà mai això, però vam riure tots, i no d'ell, sinó amb ell, que és una mica diferent, sí. Sí, i tant. Una bona filosofia de vida, no?, en general, i més potser de la política, en el món polític. Sí. No riure's de la gent, però amb la gent i de les seves, els seus lapsus. A vegades és complicat, en el món polític sovint tens de riure de la gent, però no de la gent en general, sinó de la gent del món polític. Però clar. I també el sentit del joc i de l'utilització de la llengua, això l'haurem de veure una miqueta més de més a prop al món polític, perquè és molt interessant i... Ara es parla molt de que els polítics tenen, doncs, gent que els entrenen a fer discursos, a aprendre cursos de teatre, hem sentit a dir pel senyor Bertrand. Home, potser a un cert nivell, almenys el meu no, has fet cap classe de teatre per ser més convincent? No, de moment no, potser ho tinc de fer, però de moment no m'estic plantejant això. El teatre seria ja un altre nivell, eh? Home, el teatre ja inclou, diguem, les arts escèniques i, per tant, estem a la tercera dimensió. De fet, el teatre s'està fent servir com a teràpia, ara, l'art teràpia en caire psicològic, no? Jo no estic dient això que els estimables polítics necessitin tractament psicològic, però és veritat que el teatre desinhibeix, no? En fi, jo crec que cadascú té les aproximacions que pugui. En darrer terme, crec que l'important és que la cultura sigui entesa com un fet viu. La llengua és un ésser viu, que evoluciona constantment, és imperfecta, com nosaltres, que som els seus usuaris, però és un ésser viu. I quan la cultura, o la llengua, o qualsevol d'aquests productes es tanca dins d'un armari per fer-lo lluir i posar-li els focus i quedar molt bé, i això de vegades els polítics és el que tendeixen a fer, estàs matant la cultura, no? La cultura només té sentit si se la pot fer seva tothom i en certa mesura és a peu pla. Si és dalt d'un pedestal, més que cultura ja és, diguem, una elevació mística, no? I ja demana veneració, que és el que de vegades busquen certs polítics amb els assessors, no? Que, en fi, estan allà envoltats d'una escenografia potser excessiva. Ara, jo fer una mica de teatre ja em sembla bé, la vida, en general, tots fem una mica un paper. Ens queda pocs minuts abans d'alliberar el Màrius Serra, que només ha de creuar la plaça dels Peluts. S'està apropant una festa molt nostrada, el Sant Jordi, que posa justament per un dia la cultura i la literatura endavant. Finalment, és positiu o negatiu que sigui tan concentrat? Evidentment tot té doble lectura, però jo crec que si no existís Sant Jordi algú hauria d'inventar-lo, no? Per tant, jo fa 25 anys que vaig començar a publicar, vaig començar molt jove, no és que d'això, però tot l'he viscut sempre com una festa. És veritat que pot tenir una visió de dir, carai, la gent hauria d'entrar a les llibreries la resta de dies de l'any, o hauria de llegir tot plegat. És evident, però aquest discurs el tindries igual si no existís Sant Jordi, i encara no entrarien ni aquell dia, no? De manera que un dia que les llibreries surten al carrer i en certa mesura la literatura, els llibres i els escrits en català més encara tenen una presència, bé, és un tresor a preservar i a fomentar. Ja et dic, si algú el volgués inventar avui, una corporació, una empresa, un partit polític, tot això, no tindria prou calés al món per inventar-se'l. És a dir, ha agafat una embranzida i una força cívica com a, diguem, festa, que realment és un goig i una joia. I he de dir que enguany és el primer cop, en aquests 25 anys que porto, que coincidirà
en un dissabte sant, en plena Setmana Santa, i està tot el món editorial així com una mica atabalat, perquè no sap si serà bo, serà dolent, en fi, Sant Jordi, sempre. El 23 d'abril. Això mateix. Ara escoltem la cançó L'enigma del Màrius, és del grup La Carrau. Els amics de La Carrau, sí. Adéu i que vagi molt bé aquesta hora amb el públic de la Casa de la Generalitat. A reveure, un plaer ser aquí a Ràdio Arrel. Avui no n'hi ha prou i de massa, ara és massa curta, després serà llarga, l'un perquè és espessa, l'altre perquè és clara, n'estic fort de fila prim, això no està ben dit, menja't el Pompeu Fabra, amb més velocitat vindrà un mosso d'esquadra, si no corres prou et fotran pitada, no m'empenyis gamarús, tira, estira'm les orelles, tira, amb qui intenten amb renyes. A fumar un cigarret te'n vas a la terrassa i per tocar el carrer has de posar la instància per comprar-se un piseta i puta que ta mare, això és la llei de l'embut. Si la televisió et fa sentir idiota, el polític de torn torna a ficar la pota, perdem en un esport i el país se'ns ensorra, aquí fa olor de podrit. Tira, estira'm les orelles, tira, aquí ens tenen renyes. La nova economia és totalitarisme, la globalitat, neocolonialisme, la sinceritat, una pura mentida, però fa un vespre collonut. Fem apologia del garrularisme, rient-nos del passat, però sense sortir-ne, creant herois de goma, estúpids i masclistes, deu ser perquè som així. Tira, estira'm les orelles, tira, en quin dret amb renyes, tira, estira'm les orelles, tira, en quin dret amb renyes, tira, estira't la corda, tira, vols fugir les patones. Aquesta cançó es titula L'enigma del Màrius, és del grup La Carrau, Màrius Serra, amb qui estàvem parlant fins ara i que ara començarà la seva xerrada a la Casa de la Generalitat. Seguim amb Anabel Brunet aquesta tarda, uns temes potser menys divertits ara, no? Pot ser. Intentarem fer-ho igualment agradable. Com és la política? Aquest dijous hi ha una sessió al Consell Regional en el qual s'ha de debatre d'uns quants temes, més d'ensenyament, que és un dossier que coneixes per altra banda, ja que treballes amb l'universitat. Sí, hi ha molts dossiers, sobretot subvencions a diversos escoles o universitats i tot això. Sobretot hi ha un dossier molt interessant i molt important per nosaltres, que és el de Poly-UNR, que és l'escola d'enginyers que tenim a Perpinyà i que s'ha muntat en col·laboració amb l'Universitat de Montpellier, i normalment d'aquí 3 o 4 anys tindrem la nostra pròpia escola d'enginyers, i això faltava aquí, faltava un munt. I doncs al final tothom ha participat, és a dir, totes les col·lectivitats locals, i votem doncs, demà la darrera participació, que és la del Consell Regional i que és de quasi 6 milions d'euros, o que és una participació interessant. Sí. Clar, normalment és la regió que té la responsabilitat de l'ensenyament superior. Doncs és ella que normalment dona més diners que les altres institucions, però és un esforç notable i conseqüent. També hi ha la qüestió dels aeroports.
Sí, Això serà segurament el dossier més tens, potser, de la tarda? Sí, clar, no parlem del nostre, sobretot des de l'aeroport de Carcassona, i perquè hi ha una delegació de servei públic que es posa en marxa i a veure com es desenvoluparà l'aeroport de Carcassona. Clar, utilitzarem el tema per parlar de l'aeroport de la Llavanera i a veure què podríem fer. Sobretot la cosa que vam proposar la darrera vegada que vam parlar d'aeroports al Consell Regional és que el president del Consell Regional agafi contacte amb el president o no sé, el director de l'aeroport de Girona per tal de fer una mena de conveni per compartir el cel i per fer de que és avui una competència realment una mena de complementarietat. Clar. També m'interessaria saber l'ambient, si el fet del canvi del president ha canviat, perquè hi havia els darrers mesos del Freix molta tensió amb l'oposició. Això ha canviat, s'ha mantingut? Què es respira a l'hotel de regió? Ha canviat, depèn. És a dir, que el meu grup, el grup de l'Unió Centrista, nosaltres vam decidir d'esperar. És a dir, amb el canviament, doncs el Bourquin, que ara és president del Consell Regional, li vam dir, vam presentar una candidatura a la presidència, i vam explicar per què, i li vam dir un cop elegit president que esperàvem com a mínim una mena de reequilibratge de les subvencions donades. Per què? Perquè, home, vam estar... A la reentrada vau presentar justament unes xifres que demostraven que Catalunya Nord era qui rebia menys de tots els departaments de la regió. Menys per habitant i sobretot menys mirant el nivell de vida, mirant les necessitats econòmiques, mirant també el fet que estem, com diuen, transfronterer, i això normalment justifica una ajuda més gran que per altres departaments, i això no passava amb el Freix, i doncs vam decidir d'esperar 3 o 4 mesos per veure com es passarien les coses amb el Bourquin, perquè el seu discurs d'investidura era clar, era la continuïtat del Freix. De moment podem notar diferències. Per exemple, el dossier aquest de Polygonera, el Freix havia decidit de participar, però no de participar en aquest nivell. I doncs això és un punt positiu, i doncs nosaltres mirem això com a punt positiu, però comptem, mirem com van les coses. Després, l'oposició del Front Nacional és la mateixa, vull dir, a mi em sembla prou inútil, com sempre sense cap proposta, i doncs com abans, molt violenta, molt dolenta. I el UMP, no entenc encara la línia que tenen, doncs a veure si canviarà o no. Continuem amb altres temes, deixem la regió i Montpeller, tornem cap a Perpinyà. Hi ha també es parla del logo, el món catalanista està parlant molt d'aquest fet, de si ha desaparegut al Perpinyà la catalana del logo. Es parla del CEDAC, de la Casa Pairal. Què penses d'aquest debat? Tenen raó de portar-lo? És que no us han entès? O què ha passat? O què està passant? Me demanes coses molt complicades. Bé, intentaré contestar com puc. És a dir, amb els elements que tinc i sobretot amb la voluntat que tinc. Hi ha hagut una decisió de canviament de la línia de la comunicació de l'Ajuntament. Bé, perquè hi ha gent a qui semblava que el logo era vell i que es calia posar a l'hora del dia, doncs una cosa nova. Però normalment una cosa nova no vol dir un canviament tan radical com aquest, que pot ser
potser veurem, perquè no hi ha res de Encara decidit. ha pas sigut presentat No. definitivament, direm, aquest logo. No, i a més, sobretot, no ha sigut presentat ni als elegits de l'Ajuntament de Perpinyà. I doncs tenim una reunió normalment el dia 21 on parlarem d'això. Penso que la xarta gràfica sí que canviarà. Jo no faig part de la comissió comunicació, doncs no tinc cap, vull dir, a més no estic ni artista ni res, doncs no tinc cap idea de com cal, quina color cal utilitzar, tot això, bé, si ho decideixen, perfecte per mi, però el bilingüisme i Perpinyà, la catalana, això penso que no es pot canviar, no s'ha de canviar. És prou important. Fins i tot ara, amb aquests anys que fa que hi és, forma part del panorama. Home, i tant. És una campanya de comunicació que es perdria, tots tant. Aquests diners. Tens tota la raó, i més enllà encara, la campanya de comunicació de posicionament, et diré, turístic, perquè això també és molt important. Vull dir, és que la gent d'aquí, no sé si a vegades s'adonen d'això, hi ha gent que pensen que Perpinyà és a Espanya, diuen, perquè són del nord de França. Això vol dir que hi ha una identitat que no podem tan ben identificar perquè estan molt lluny, però existeix aquesta identitat. I això és preexistent a Perpinyà, la catalana, com a eina de comunicació. I doncs hem d'aprofitar aquest sentiment, hem de posicionar-nos com una destinació, et diré, diferent. Molt diferent, quasi exòtica, veus? I això és molt important. I també la comunicació turística, destinació dels catalans del sud. Perquè, home, si te passes a Figueres un dissabte per la tarda sents parlar francès a tot arreu i a Perpinyà el dissabte a la tarda sents parlar català. I doncs això, és que no hi ha estudis o no sé què, però es nota, home, i hem d'aprofitar també. Accions o partits com el de dissabte passat hi ajuden? Hi eres a l'USAP, a Montjuïc? Sí, i tant, hi ha coses que hi hem de ser. Sí que ajuda a diferents nivells. Vull dir, ajuda primer de tot al nivell cultural en general. És a dir, sí que hi ha com a mínim proximitat entre la Catalunya del Sud i la Catalunya del Nord. Bé, i això, amb accions com aquestes, tothom ho pot notar i sobretot ho té de notar. No es pot rebutjar això. I el nivell esportiu també, clar, és que... El fet d'haver guanyat era... ja era prou important en si. La primera part era molt complicada, vull dir, és que... però sí. Perquè he pogut llegir en alguns articles de diaris, per exemple, que deien era la festa del rugbi català i la cirereta és que l'USAP ha guanyat el partit. Aquí els del sud s'equivoquen. Això no era la cirereta, era el pastís gros, el fet de se classificar per la semifinal. Clar. Per nosaltres, en tot cas, els del nord. Sí, feia temps que esperàvem. Et proposo d'escoltar el Cédric Blanc, que és del Servei d'Animació dels Angles, amb qui hem volut fer un balanç de la temporada d'aquest hivern a muntanya i les seves valoracions, i en parlem després. A nivell general, totes les estacions han conegut un hivern bastant suau, unes condicions de neu natural catastròfiques, vist que no ha gaire nevat, i gràcies per això a la neu artificial, la producció de neu de cultura, hem pogut mantenir fins ben bé el dia del tancament aquest any, que ha sigut a principi del mes d'abril. Doncs pel que fa de la neu un poc complicat aquest any, però a nivell de la freqüentació com ha anat en aquest cas en els angles? Ha anat bastant bé, podríem dir, malgrat temps de crisi, malgrat augments de costos de gasolina, del cost de la vida en general. L'estació ha vist que hi havia un descens, podríem dir, en la freqüentació i també en els ingressos, podríem dir, de l'estació de més o menys 5% menys
I suposem que en el conjunt de les neu catalanes, totes les estacions de Catalunya Nord, doncs aquest manca de freqüentació es tradueix més o menys amb un -7, -7 més o menys. No tenim ben bé els xifres encara de totes les estacions, però suposem que la mitjana ha de ser entorn d'aquestos -7%. Això crea una preocupació pels anys vinents? Ben entès, és, per lo que concerneix als angles, és un estudi altra vegada de tota la configuració d'una estació, és a dir, que pensar no en una cosa que es farà per l'any que ve, però són totes reflexions i coses que s'han de fer, és, per exemple, un augment de la possibilitat de fer la neu de cultura, és a dir, que ara més o menys tenim sobre els angles un 50% del domini cobert amb els canons de neu, i doncs el Consell Municipal, el Consell de la Regidoria de les pistes, és a dir, i tot això, doncs, totes aquestes gent s'estan preocupant de veure si hem de passar més o menys al 80% de la cobertura del domini per la producció de la neu artificial. Tot això són preocupacions ben entès perquè l'escalfament una mica del planeta, condicions de treball doncs, que se van disminuint, podríem dir, de cara a tots els que fan la temporada. Hem vist que aquest any, desgraciadament, hem tingut de tancar amb 15 dies de menys i doncs, és una preocupació perquè aquests que fan la temporada, 15 dies de menys de treball, doncs és un manca, podríem dir. Era doncs, el Cédric Blanc del Servei d'Animacions dels Angles fent un balanç d'aquesta temporada d'hivern, però fa uns quants hiverns que sentim un poc el mateix balanç, és a dir, manca de neu, i doncs és que és pas tot una cultura que hem de canviar? Parlava del medi ambient al final d'aquesta intervenció, el Cédric Blanc. És que va pas en contra del medi ambient de planejar de tenir 50% de pistes amb neu de cultura a 80%? És que és molt complicat. És molt complicat tot això perquè sí que hi ha equipaments molt cars i una necessitat també pels ajuntaments i per allà de treballar, de tenir una activitat, i penso que, clar, per medi ambient, si no és natural, no és bo. Això és perquè molt clar. És aigua que s'utilitza i que no cau del cel. Home, clar. Però el problema és que realment hem de trobar una possibilitat per posar d'acord la natura i l'home. Vull dir, i l'economia de la Cerdanya i del Capcir, que abans era basada molt més sobre l'agricultura, s'ha girat cap al turisme, que és molt interessant, clar, home, però potser, i sé a més que l'Ajuntament des d'Angles i altres llocs allà s'estan plantejant la cosa, vull dir, amb el desenvolupament del turisme d'estiu i tot això, però potser hauríem d'anar més ràpid cap a una altra possibilitat de desenvolupament d'aquestes terres i deixar l'esquí una miqueta més de banda. No ho sé, és que tampoc no em faig l'esquí, doncs. Això és una part que s'hauria de decidir políticament o la societat en general també, de saber quan ha d'anar a esquiar, perquè per què voldríem esquiar fins al mes d'abril o ja al mes d'octubre, quan es cobren? És que això és molt complicat també, perquè, mira, normalment això s'ha de decidir tots junts, és a dir, la classe política, o com a mínim les alcaldes d'allà, o els consells municipals, i la gent. El problema és la competència també en aquest cas, perquè clar que si te'n vas als Alps, clar que pots esquiar, home, i pot ser el mes de juny, però aquí no ho podem fer. Doncs si no ho podem fer hem de trobar quines possibilitats tenim aquí i que no hi ha allà. Això és sempre la mateixa qüestió. Però això s'ha de decidir clar al món polític, però sobretot amb la gent que viu allà. Perquè sí que és una mana financera, però també és una mana de dificultats. I s'ha de valorar amb la gent allà. Vull dir, no s'ha de decidir ni des de
París, com sempre, ni des de Perpinyà. Vull dir, és que realment hem de trobar solucions en concentració total amb la gent. La qüestió mediambiental és una qüestió que sembla que a nivell polític crea evidentment, un discurs paral·lel, és a dir, que hi ha els que pensen que ha de ser transversal en tots els partits. Recordem, l'acció és la persona de la qual més es parla actualment és el Nicolas Hulot, que a la darrera campanya electoral va preferir parlar amb tots els candidats per fer-los firmar una carta, i que finalment per a les eleccions de l'any que ve ha decidit més aviat de presentar-se ell. Com veus aquest debat de si ha de formar part de tots els partits o un partit que realment representi l'ecologia? No, crec que és una problemàtica prou important perquè sigui present a tots els partits. Clar que al principi de tot, és a dir, fa 20 anys pel que fa de França, pot ser una mica més pels altres països, sobretot al nord, però fa 20 anys hi ha gent que realment s'han plantejat el problema i els partits polítics més tradicionals eren tan lluny d'això que no hi pensaven i clar, l'acció de partits ecològics i res més que ecològics ha sigut molt important, però ara que tothom realment ha pres consciència de la importància del medi ambient, prou raro perquè normalment s'ha d'entendre immediatament, però ha trigat temps. Al final avui normalment és realment una preocupació transversal, però naturalment transversal. Vull dir, el desenvolupament econòmic no s'ha de pensar, per exemple, no s'ha de pensar sense el desenvolupament social i l'incidència sobre el medi ambient. I es nota un canviament molt gros de les mentalitats i tot, perquè podem veure com volem fer, per exemple, a l'Ajuntament de Perpinyà, si volem construir un immoble o no sé què, sempre es demana ara un estudi d'impacte sobre el medi ambient. I doncs és molt present, sobretot al dia a dia de la gent i de les accions de desenvolupament de les ciutats. Doncs crec que això ja és una bona cosa. Després sí que hi ha de desenvolupar un discurs ecològic, però molt més, com t'ho diré, responsable que el que podem sentir ara. A llarg termini més que pensar d'avui per demà, perquè és tot un replantejament de... No podem parlar de tancar les centrals nuclears. Amb el tema de Fukushima. Per exemple, no podem parlar d'això i al mateix temps parlar de deixar d'utilitzar la gasolina i d'utilitzar cotxes elèctrics. Vull dir, com vols fer? Si no utilitzes gasolina, és que no estic especialista d'això, però em sembla que és una cosa molt concreta i molt simple. Doncs millor ser una miqueta més, com t'ho diré, pragmàtica i a veure, si hem d'utilitzar encara centrals nuclears durant 30 anys, ens ho plantegem així i realment fem un plan de canviament d'aportació elèctrica. De dependència, perquè és veritat que ara és el fet que sigui 75 o quasi alguns diuen 80% de l'energia de l'estat francès que és nuclear. I tant, i a més és ben, electricitat, i vull dir, això és un plantejament sobretot que no és únicament francès, perquè electricitat venuda, per exemple, a Itàlia o al nord de França, realment ara és una qüestió europea. I la THT i tot això, clarament l'independència energètica és molt important i ho podem notar ara molt bé amb el preu del petroli i tot. I avui mateix hi havia una jornada sobre les energies renovables a la Universitat de Perpinyà amb un programa europeu que reuneix les universitats de Perpinyà, Lleida i Saragossa, i que s'estudia al Forn Solar d'Udeo, per exemple. Sí. Doncs a casa nostra s'ha de saber, som dels pioners a nivell del solar. Home, i tant, i ho hem de dir.
i ho reivindiquem. Sí. Gràcies, Anabel, d'haver vingut a passar aquesta estona amb nosaltres, aquesta tarda que hem compartit primer amb el Màrius Serra, l'escriptor, i també amb tu. Fins molt aviat a Ràdio Arrels. Moltes gràcies a tu. Adiu. Adiu.